7 per vostè, un 2 per tu, un 6 per mi. A ver. Ah, otra vez. La reina del couple. A desnudarse. Per això. Ah! Com estàs? Per això. Seguim? A veure si som de verdad. Sí, sí, estos sí. Muslos. Això és silicona pura. Vamos. Ens traiem els pantalons amb el mateix salero que el Gary Cooper o no? A veure. Reconozco que estáis mejor que Gary Cooper. Home, aquestes altures sí. Lo que digo, que os voy a dejar en pañales. Un rei. Carambes, aquesta vegada no em despull, tu. Un rei. Oh. Ara anem bé. Un rei. I un dos. Un dos. Vinga, vinga. Pagar, pagar. O sea, joyas ya no queréis más. No, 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 no. No, no.